simplificant molt, però és bastant fàcil d'explicar. És a dir, una llei catalana, perquè aquestes esmenes s'introduïen a la llei d'acompanyament, per tant es transformaven en llei i era una llei catalana ha de respectar la distribució de competències que hi ha entre la Constitució i l'Estatut. I, per exemple, de competències en seguretat nuclear no n'hi ha de competència legislativa. Per tant, qualsevol llei que es dicti en el qual es prevegui competències sobre seguretat nuclear, això va contra la distribució de competències que la Constitució estableix per l'Estat i que l'Estatut no assumí. I això és el que passa amb totes les altres esmenes. La caracterització, és a dir, el que siguin estructures d'estat d'un estat que encara no existeix, amb l'ordenament jurídic de l'estat que existeix, això és incompatible. És a dir, es poden fer actes preparatoris, es poden fer estudis, es poden elaborar textos articulats, però el que no es poden fer és aprovar-los, mentre no hi hagi un canvi constitucional, i en aquest estatutari no caldria, però un canvi constitucional és absolutament necessari. Per això, per exemple, en respecte a la seguretat social, que vam admetre que aquella esmena era possible, o respecte a un determinat tipus d'infraestructures, les infraestructures estratègiques, doncs allà es preveien una sèrie de competències que la Generalitat ja té, i aleshores era una coordinació d'aquelles competències o eren competències executives que la Generalitat ja pot fer, i per tant, si les pot fer, doncs naturalment les pot regular. Ara, tot allò que ara en aquest moment està en poder de l'Estat perquè no s'ha transferit, doncs aleshores això és inconstitucional, mentre no hi hagi una reforma de la Constitució o una llei orgànica de transferència de competències de l'article 150.2 de la Constitució.